Senyor Jordi Salvador. Gràcies, presidenta. Gràcies, senyora ministra, per la seva compareixença. Avui podria començar parlant del Pacte Europeu de Migracions i Asil. Algú ha parlat d'Europa. Tinguem-ho més clar. Una Unió Europea en la qual ja no existeix la socialdemocràcia, una Unió Europea que està dominada per governs de dreta, quan no de dreta extrema. Així que la paraula Europa no ha de ser aquí com si fos aquí la Bíblia. Aquesta Europa podem dir millor. Però ens semblaria gairebé obscè començar així, perquè abans de tot això hi ha els morts. Caminando Fronteres ha documentat 141 persones mortes entre Ceuta i el Marroc. L'estat espanyol ha practicat ja 82 autòpsies a Ceuta. 141 persones. La primera pregunta és elemental i m'ha semblat trist, la veritat. M'ha semblat trist començar que hi havia decenes de muertos i recordar-se poc després de la xifra. Decenes de muertos. Què vol dir això? Parlaríem així de decenes de muertos si fossin francesos, alemanys, catalans? No. No. Sabríem el nom, el cognom, sabríem tot. Tindríem aquí les seves famílies, tindríem tot. El que passa que hi ha ciutadans de primera i ciutadans de segona. Aquesta és la realitat. Ha parlat de decenes. Com pot ser que un mes després de la tragèdia d'aquesta magnitud continuem tenint xifres diferents de depèn de qui les dongui, no? Quantes continuen sense identificar? Quantes famílies encara no saben si el seu fill és viu o mort o està enterrat? Què està fent el govern perquè puguin aportar ADN? Què està fent perquè els cossos puguin tornar amb les seves famílies? Hi ha persones enterrades sota un número. Com pot ser això? Aturem-nos aquí un moment. Una persona travessa una frontera buscant una vida i acaba convertida en un número damunt d'una tomba. Jo els pregunto, una altra vegada, acceptarien això si fossin francesos, alemanys, catalans o espanyols? S'ho imaginen? No. Tots sabem que no. I aleshores apareix aquella paraula que Europa pronuncia tant. Vostè mateix ha parlat dels valors democràtics i dels valors humanitaris del Regne d'Espanya i d'Europa. Valors. Aquí hi hauria molt de discutir dels valors europeus, que són els mateixos de l'esclavisme, del colonialisme, de les guerres mundials, etc. Però és igual, anem a parlar de valors. Els valors europeus. Vinga. Els invoquem per condemnar a molts governs. Fins i tot a vegades ataquem altres governs perquè no tenen els valors occidentals, democràtics, etc. Els invoquem per justificar sancions. Els invoquem fins i tot per justificar guerres i rearmament. Aquests valors. Els defensem, segons diuen, a capa i espasa. Doncs jo voldria saber quins són exactament aquests valors. O és un acte més d'hipocresia d'això que en diem Europa i del Regne d'Espanya inclòs. Forma part dels valors europeus que persones que busquen protecció quedin atrapades durant setmanes en procediments administratius fronterers? Això són valors. Forma part dels valors europeus retornar menors? Forma part dels valors europeus subcontractar les nostres fronteres a règims autoritaris, a règims criminals, a règims que són capaços d'empènyer la seva població a morir? Socis fiables, li diuen? Això són valors europeus? Forma part dels valors europeus que persones mortes acabin enterrades sense nom? Forma part dels valors europeus anar restringint el fet de l'accés al dret d'asil mentre continuem proclamant solemnement que el defensem? Perquè arriba un moment que un s'ha de preguntar si el problema és encara la política migratòria o si el problema és la nostra hipocresia. Una societat que predica allò que no practica o que no és coherent amb els valors que diu és una societat que no és creïble, que exigeix als altres allò que ella mateix no compleix, i ho sentirem en els pròxims discursos i ja hem sentit algunes perles en els passats. I els drets humans tenen una característica molt incòmoda, senyories. Els drets humans tenen una característica molt incòmoda. O són universals o no són drets humans, és una altra cosa. No hi ha drets humans de primera per als europeus i drets humans de segona pels africans. I això encara és més evident quan parlem d'infants. Alguns parlant de menes i és igual. I plantejava una pregunta que hauríem de fer-nos més sovint. Qui decideix quin és l'interès d'aquests menors? Perquè massa vegades els adults decidim que convé el menor sense escoltar el menor. Parlem de menors, vinga. Però vostès parlen de contingents, de repartiment, de places, de trasllats. Però darrere aquelles sigles hi ha un noi o una noia de 15 anys, una noia de 16,
Algú que ha deixat casa seva i que ha fet un viatge que probablement molts dels que som asseguts aquí no aguantaríem ni un dia d'aquests viatges, ni un dia d'aquestes penúries. I abans de decidir si els traslladem o els retornem, vergonyant és que els tinguem de retornar, potser hauríem de preguntar-li als nens una cosa tan revolucionària com aquesta. Què vols? Qui ets? Per què vas marxar? És per la teva orientació sexual? Perquè passes gana? Perquè fugis d'una guerra? Tampoc sabem de quines nacionalitats són. Sabem quantes nacionalitats hi ha entre els morts? De què fugien? Això no importa. Això no surt aquí. Aquesta és la societat dels valors europeus? Tens família? Estàs segur si tornes? Estàs en seguretat si tornes? Vols estudiar, vols treballar? Quin projecte de vida tens? Això també és l'interès superior del menor. I no ho he sentit, ni crec que ho senti. I aquí permeti'm parlar de Catalunya, perquè estic una mica cansat de sentir lliçons de solidaritat i de que som aquí una espècie de garrepes, etc i que ningú vol acollir. El 2024, és a dir, ja fa 2 anys, la mateixa Generalitat afirmava que des del 2017 Catalunya havia rebut més de 14.000 joves migrants sols menors d'edat, 14.000. I en aquell moment continuàvem tenint prop de 7.000 joves més, en aquests moments. Ho hem fet. I ho hem fet. I volem tindre les competències, com diuen alguns. Evidentment que volíem tindre les competències. Ara, evidentment, per fer coses diferents. Perquè el racisme no és per tindre competències o no tindre competències. És per com tractes a la gent. Si són com números o són com persones. I hem tingut aquests 17.000, alguns en el govern del meu partit, no perquè ens ho ordenés Madrid, no perquè ens sobressin els diners. Ho hem fet perquè alguns encara ens prenem seriosament això dels drets humans. Per tant, no acceptaré que ens titllin d'insolidaris els mateixos que anuncien que no en volen acollir ni un. Que no en volen acollir ni un. Nosaltres sí volem acollir. Ara bé, això costa diners i malauradament no tenim encara la clau de la caixa del nostre país. No tenim la fiscalitat per poder fer aquelles polítiques governamentals d'acord amb els valors europeus que vostès diuen, jo diria els valors humanitaris o els drets humans. Perquè quan tu aculls, fa falta educadors, mestres, psicòlegs, habitatge, sanitat, formació, professionals, serveis socials. I si això està tensionat, és perquè alguns, des del 2008, van retallant serveis públics, coses que encara no han recuperat. No cal una subvenció extraordinària un any, calen recursos estables, perquè enviar persones sense enviar recursos no és solidaritat, és traslladar la responsabilitat. Hi ha una pregunta que sé que incomoda. Què farà el govern amb les comunitats autònomes que es neguin a complir la seva obligació legal d'acollir aquests menors? Què faran? Els hi obligarà? I si persisteixen amb la seva desobediència? Ho dic perquè els catalans coneixem molt bé un número, el 155. Voldria saber si el 155 també existeix quan una comunitat es nega a complir les seves obligacions envers uns nens i unes nenes. O si només existeix per determinades desobediències. Això també dirà molt de l'estat espanyol. Què farà amb aquestes comunitats autònomes que es posen en rebel·lia? 155? Ho dubto. Després tenim el Marroc. Vinga, parlem del Marroc, el soci fiable del Marroc, una dictadura autoritària i criminal. Fa anys que Europa i Espanya han decidit que un règim autoritari faci de gendarme de les nostres fronteres. I quan aquests volen pressionar, ho utilitzen de xantatge a tota aquesta gent pobra, que si fuig i juga la vida és per alguna cosa molt important. Ja ho vam veure quan dic criminal l'any 2021-2014. Per cert, cap responsabilitat ni política ni penal per cap dels dos estats. Per tant, ministre, què sap realment el govern sobre el comportament de les autoritats marroquines en aquesta crisi? Descarten una instrumentalització? Davant de les coses que han dit vostès mateixos sobre les males praxis del Marroc, com pot ser que encara no s'hagi cridat a l'ambaixador del Marroc a consulta? És que no m'entra al cap. Aquí s'ha cridat a ambaixadors per coses molt menys importants. I aquí resulta que ni hem cridat a l'ambaixador del Marroc a demanar explicacions. Què passa en aquest país que la gent es juga la vida per passar una altra frontera? Quantes persones han de morir perquè un bon dia aquest aliat ja no sigui tan bon aliat? Però encara no hem arribat al fons, perquè aquí discutim la tanca,
mai la desigualtat que empenya algú a saltar-se-la. Discutim el migrant, mai les causes que fabriquen la migració. Com pensa atacar la Unió Europea les causes profundes de les migracions sud a nord? Perquè això no ho aturaran vostès a moltes tanques que hi hagin. Per moltes fortificacions hi hagin en aquestes places fortes, que jo penso que si analitzem la població que hi viu, de 85.000 persones, 50% o més són funcionaris, l'altra resta que diu de l'economia que hi ha allà són de l'economia que donen aquests funcionaris, i la resta són 30% en l'atur. Això toca en altres comissions, però potser podíem començar a pensar que amb aquesta estructura i amb aquesta piràmide potser estem parlant d'enclavaments colonials claríssimament. I mira, quasi prefereixo que siguin colonials que abans que caiguin en mans dels Marroc, però bueno, seria una altra discussió. Com pensa aturar la Unió Europea les causes profundes de les migracions sud-nord? S'ha plantejat això? Perquè de la seguretat d'aquest país, quan se parla de temes militars i d'armes, surten ràpidament un plan rearme de 800.000 milions d'euros. I aquí, en canvi, la Creu Roja ha d'anar foguent pedaços, una ONG, ha de posar pedaços humanitaris a Europa. Però això què és? Què posarà? Més policia, més Frontex, tanques més altes, pagant encara més diners als règims autoritaris perquè els pobres no arribin fins aquí? O algun dia parlarem seriosament de les desigualtats internacionals, del comerç, del deute, de l'espoli de recursos, de guerres, de canvis climàtics i dels règims que Europa tolera quan serveixen els seus interessos? Perquè algunes dictadures no se'ls fa mai res. Altres sembla que sigui els criminals del món mundial, com pot ser Cuba, allà sí, portem 60 anys de bloqueig, perquè aquesta dictadura, que no dic que no soc un fan del règim cubà ni molt menys, però aquesta dictadura evidentment és molt criminal, se l'ha de castigar enormement. En canvi els altres no, allò no. Aquests són amiguets, per favor. I quan algú ha fet servir i farà servir segur l'efecte crida. Sap qui va fer l'efecte crida principal? Les patronals d'aquest país. O no se'n recorden a Garamendi i a Sánchez Llibre dient que feia falta més d'1 milió d'immigrants? O aquests no fan efecte crida? O aquests no els nombrareu aquí? Quan diuen que fa falta mà d'obra barata? Perquè ho han dit així. Mirin l'hemeroteca del juliol del 2025 i ha sigut una de les raons principals per les quals s'ha regularitzat aquesta regulació, diguem, tan extraordinària. Perquè han passat des de la ILP del 21 al 26, han passat bastants anys. Però quan ho van reclamar, això sí que és un efecte crida que ningú dirà, quan ho van reclamar Garamendi i Sánchez Llibre, o el mateix Escrivà, que no és cap bolxevic, que feia falta tants immigrants per la nostra economia i també per les cotitzacions, etc., aquí ningú va dir res. En fi, volem les seves mans, però no sempre els volem amb ells. Volem els migrants, però no sempre esperem que arribin persones. I ja sé què em diran. Em diran que això és bonisme, doncs miri, ministre, ja m'està bé. Si bonisme és pensar que un pobre africà té exactament la mateixa dignitat que jo, doncs soc bonista. Si un bonisme és pensar que un nen és un nen abans de ser marroquí, sudanès o eritreu, doncs soc bonista. I si bonisme és negar-me a considerar normal que una persona acabi enterrada sota un número a la frontera, doncs soc bonista, que vol que li digui. I entre el bonisme i el malisme no tinc cap dubte, perquè el malisme existeix. El malisme és acostumar-nos a la mort, és convertir una persona en una estadística, amb gent que pots jugar amb ells, retornar-los o no retornar-los, en fi. Bé, ho deixo aquí perquè m'estic passant del temps i aprofito per dir gràcies a la presidenta i que renuncio al meu torn de rèplica perquè no seria just per la resta dels diputats. Ara bé, quan Europa parli de valors, que compleixi, que aquests valors siguin realment acompanyats de pràctiques. En aquests moments no ho són. I els valors europeus es juguen a la frontera de Ceuta. Moltes gràcies. Gracias, diputat. Les recuerdo que pueden acumular el tiempo, en este caso con los 5 minutos de réplica. Vamos con el turno del Grupo Parlamentario Sumar. El diputat Vicenç Vidal, és el seu torn. Moltes gràcies, presidenta. Diputat Jordi,